del corrent mes i any, el present pregó ja dicta que l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, convocat en braços generals els sobredits anys i dia, ha deliberat continuar la guerra en nom de la Sacra Cesària Catòlica Reial Majestat l'Emperador i Rei Nostre Senyor, que Déu lo guardi, per mantenir-se vassalls de la sobredita Sacra Cesària Catòlica Reial Majestat, segons la llei establerta en Corts Generals, celebrades l'any 1706, i per a conservar les lleis, constitucions, privilegis, honors, costums i prerrogatives que el Sereníssim Duc d'Anjou ha derogat, volem que el present Principat de Catalunya s'entregui a discreció i que els naturals i habitants no gaudeixin en endavant de més llei ni privilegi que el que el seu arbitri vulgui imposar-los.